Montse Molina, candidata a l'alcaldia d'Alpicat, les properes eleccions del 26 de maig per Esquerra Republicana. Benvinguda. Bones. Gràcies per acompanyar-nos. La primera qüestió que li fem va dirigida a definir, a fer una definició del poble d'Alpicat actualment, amb els seus punts forts, amb els seus punts febles. Quina concepció té la candidata d'Esquerra Republicana del poble d'Alpicat actualment? Quins són els seus reptes i també les necessitats de la gent? Alpicat és un poble gran i alhora és un poble petit. És un poble que ha crescut, que anirà creixent, però és un poble que ha de mirar de cara al futur. Un futur proper i un futur llunyà. Això vol dir que hem de fer unes infraestructures, hem de crear un poble amb vistes a un futur que la demografia d'aquest poble s'està fent gran, un poble encarat a les necessitats actuals dels alpicatins i alpicatines real. Això vull dir que va haver-hi ha hagut un boom demogràfic a les últimes 2 dècades que continua en expansió, una expansió bona, però que al fer-se gran, ens anem fent gran, la població s'ha d'adaptar a aquests nous temps, amb aquesta demografia. S'ha de fer un encaix. Aquest encaix encara anem coixos i desitjo que aquests propers 4 anys puguem assolir aquest repte d'adaptar-nos a aquestes necessitats demogràfiques. També hi ha una necessitat comercial d'ajudar al petit comerç. Estem en un moment que el petit comerç és molt dèbil i hem de buscar eines per ajudar-los. Jo vinc de família també comerciant, sé el que és, sé la feina que hi ha darrere de qualsevol botiguer, de les hores que s'inverteix, i els hem d'ajudar. Hem d'ajudar tots al comerç, però també a la indústria. Tots hem tingut fills, o tindrem fills, serem avis, serem àvies, i volem també que els nostres fills puguin desenvolupar-se a la indústria i treballar-hi a la indústria d'aquest poble. D'acord, aquesta és una mica els reptes que creu que ha d'afrontar. Sí. Perfecte. Per altra banda, també demanar-li com valora, en aquest cas, l'última legislatura, una mica l'obra de govern. Què en destacaria de l'última legislatura? Com valora l'obra de govern de l'equip actual? Si positiva, si aspectes negatius, el que vostè vulgui destacar-hi. Bé, jo com a persona i sobretot el meu equip, tinc un equip molt format, amb molta honestitat. Hem de ser sincers, s'han fet coses, però quasi totes inacabades i algunes ni començades. Volem... Com per exemple algunes... Doncs no anem molt lluny, Cal Negre, una obra faraònica, una obra que en el seu dia tota l'oposició en ple, tota, quan dic tota, tant de dretes, de centres com d'esquerres, van demanar que fes a l'ús per a unes altres activitats, perquè com a ajuntament ho trobàvem erroni per espai. Si s'ha de fer un ajuntament, s'ha de fer un ajuntament que reuneixi unes necessitats perquè la població es va fent gran i que poguessi reunir un espai de cara al futur. Pensa que la nostra proposta sempre és de futur. I llavors s'ha de ser previsor. I actualment ni previsor han sigut. Han fet un espai que com a ajuntament ja comença a ser... només començar ja és petit. Llavors, com a monument històric està molt bé, vull dir, es va decidir en el seu dia, és un pou econòmic i està inacabat. Es podia haver fet un ajuntament amb un pressupost menor i a més amb una infraestructura amb terrenys que tenim i que disposem i que es podia haver fet amb un cost molt més econòmic i més adaptat a la mobilitat de la gent,
sobretot a la gent amb minusvalies, gent amb cadires adaptades, la gent gran amb carrers que puguin accedir a l'Ajuntament, etc etc. Vostès aposten per una... Quina és la vostra proposta respecte? Mira, jo suposo... Jo sóc molt franca, la gent me coneix i sóc infermera. Llavors, a mi m'agrada cuidar. I també sóc mare i sóc filla, val? I a mi m'agrada cuidar. I jo vull cuidar els alpicatins i alpicantines. Què vull dir amb això? Quan diem que fem cures, no cures de curar, sinó cures preventives. La meva visió és una visió de seguretat. La seguretat va amb dos... Aquí té dos eixos. Un eix és la seguretat, que em senti segura en quant als agents, que no en tenim ara. En tenim ara actualment dos, no se'ls ha mimat. No s'ha mirat una seguretat pel poble, per a tots. És un dels meus, dintre del meu programa, és la meva prioritat, la seguretat. I quan dic ja la seguretat ja no és de vigilància, sinó de policia, amb responsabilitats, etc., sinó també una seguretat que vagis pel carrer. Avui en dia vas pel carrer, dels 25 anys que jo porto, tinc 4 fills i, malauradament, doncs tinc padrins a casa, tinc el meu sogre que va amb cadira de rodes i amb família també, ja ho he dit que sóc mare, i he d'anar amb cadira de rodes, els he de transportar. Val? I ja no és això. Veus voreres que és que perilla la teva vida. Perilla. Llavors voldríem fer unes voreres adaptades per la gent que camina, voreres segures, per la gent que va en bicicletes, la gent que més endavant, cada vegada, de cara al futur, cada vegada s'està implantant més el patinet, etc. Vull una seguretat viària per seguretat. D'acord, ja parlarem també de propostes, deixem seguir una mica el fil. Sí. Vam parlar una mica de l'obra de govern i saltem també a preguntar-li per l'obra de l'oposició, en aquest cas. Com la valora i també com valora una mica el llegat, en aquest cas d'Esquerra Republicana, de la tasca que han fet els altres dos companys que estaven representant el partit a l'Ajuntament. Quina valoració en fa de la seva obra de govern? Està a l'oposició, i a més amb una oposició que hem tingut, que no s'ha tingut en compte, ha estat fantàstica. Vull dir, si jo estic a l'oposició, jo i els meus membres de l'equip, crec i desitjo fer-ho millor que ells. M'han deixat el llistó molt alt. Tant la Neus Ramonet com el Joan Marc són persones amb moltes conviccions, molt honestes i amb una crítica constructiva i a la vegada amb molt fonament, donant raons sòlides per un canvi i no ha estat dur. D'acord. Per altra banda, també preguntar-li per què ha decidit fer aquest pas endavant i per què serà la pròxima candidata per Esquerra a les eleccions. Com ha anat aquest procés i per què és aquí avui, doncs? Bé, vull un canvi. Vull acabar aquestes coses que, com he dit al començament, no s'han acabat ni s'han començat. Vull fer un canvi de cara al futur, amb transparència, molta transparència, que és una de les coses que hem reclamat molt a l'oposició. S'ha reclamat la transparència i, sobretot, escoltant els alpicatins i alpicatines. D'acord. I una mica el pas endavant, la seva decisió, qui li va comentar des del partit, vostè ja hi era, li van comentar que la van induir una mica que fes un pas endavant, va ser vostè que va dir encapçalo la llista d'Esquerra. Com va anar tot això? Bé, jo hi havia estat a les dues anteriors i perquè creia en el projecte de les persones que tiraven endavant. Tant la Neus com el Joan Marc, que en aquest cas són els caps de la llista. Jo Neus havia treballat amb ella i la coneixia, havia treballat i sabia del seu perfil com a persona humana i com a persona responsable i transparent. Llavors jo independentment de que estiguessi jo com a republicana, mires molt també les persones que van al teu equip i sempre sense cap dubte vaig pensar del seu equip a la seva llista.
Llavors se me va plantejar de presentar-me jo. Jo penso que una de les coses que em va motivar era perquè no es continuessi fent el mateix. Llavors, aquestes persones que vàlides, avui en dia vàlides, han passat el relleu a noves generacions, a gent jove, també amb empenta, perquè l'estar a l'oposició també desgasta molt, d'acord? I va bé aquests canvis. Jo soc una persona molt treballadora, també molt dinàmica, i que com que he passat totes les etapes de la vida de què pot passar una persona, en el sentit de mare, d'esposa, de cuidar, etc. Porto els nens aquí a les escoles, a les activitats, sé quines coses es poden canviar. D'acord, perfecte. En clau de partit, què representaria en aquest cas per Alpicat que el grup municipal d'Esquerra obtingués representació, i per el partit també, no? És a dir, Esquerra Republicana de Catalunya, què pot aportar al municipi? Quina és la ideologia, quines són les idees que pot aportar? Aquesta dualitat entre municipi i política més general, potser. Bé, nosaltres volem fer, com a republicans, tenim Catalunya en el cor, i aquest cor amb 4 barres la volem transmetre a tots els actes culturals i tindre el present al dia a dia. I en el sentit de l'última legislatura a nivell de política general ha estat molt marcada pel procés d'independència de Catalunya, òbviament, amb diverses dates claus, i on els municipis hi han tingut un paper molt important. Quin paper ha de jugar un municipi? Quin paper ha de jugar Alpicat, segons la seva visió? L'eslògan nostre és sempre hi som. Sempre hi hem estat. A l'1 d'octubre nosaltres hi érem. Personalment jo hi era. Hi érem tots. Tots. I ara hi som i sempre hi serem. I una mica més enllà de l'eslògan, no? És a dir, què vol dir avançar cap a... Hem posat l'eslògan perquè sempre hi som. Sempre hem estat, hem defensat Catalunya i la República. D'acord. I en aquest cas, quines polítiques es poden emprendre en aquesta línia, en aquesta ideologia vostra d'impulsar la República Catalana des del municipi? Què vol dir, no? Una mica això? Bé, ja va començar els predecessors ja amb lo de la plaça 1 d'octubre, d'acord? A més, tot el que és fer una memòria històrica, hi ha moltes coses encara a fer, moltes coses, i l'empremta nostra crec que quedarà registrada aquests 4 anys, amb actes, reivindicar la cultura catalana, la nostra cultura, i impulsar eines de reconeixement de la feina feta. I bé, quan hi ha sentiment i realment hi és, penso que les coses es poden fer molt bé. D'acord. Avançar una mica cap al que és el programa electoral o les principals propostes, abans n'apuntava alguna, com és en aquest cas el cas de la seguretat, no? En molts sentits, que ens explicava. Quines altres propostes té Esquerra Republicana? Quines són les propostes que en cas de governar o en cas de tenir opcions d'entrar al govern li agradaria aplicar primer, no? Podríem dir. Bé, la nostra prioritat és la seguretat. Ja ho he dit, que hi ha dos branques, la seguretat viària, sobretot, i la seguretat a nivell municipal d'agents. Bé, augmentar la dotació i també les eines que tinguin i també les responsabilitats. Després, a nivell de les voreres, de les xarxes i de les carreteres. Hi ha carrers que pot fer-los, en uns casos, unidireccionals, per previndre riscs. Això seria una del programa. Després, a nivell de salut, és ajudar a fomentar l'ajudes a la gent gran. La gent gran és un sector molt vulnerable, tenen unes necessitats. Buscar eines amb les associacions i voluntariat per ajudar, sobretot també la gent amb risc d'exclusió social, fer infraestructures de cara a la gent gran
d'un gimnàs per poder fer fisioteràpia. També per la gent gran voldríem algun servei més extra del CAP. També el CAP dotar d'eines que tinguin. Per exemple, poses un espiròmetre, que no tinguis que anar a Lleida a fer-te'l, quan és una peça que la pots donar i se poden estalviar un viatge. I sobretot, el que és el transport públic. Hem de fer una societat sostenible, ecològica, i hem d'intentar minimitzar l'utilització dels vehicles particulars, però és que malauradament no està adaptat a la població. Si has d'agafar l'autobús, només tens, d'un poble tan gran, tan extens, només tens un punt molt clau, que és la zona sud-est del poble, i a la gent gran que a vegades ja no tenen carnets de conduir, etc., per l'edat, etc., tenen dificultats per agafar, per baixar, sobretot a l'hivern que plou, etc. Doncs fer la xarxa pública més accessible a nivell de tot el poble, però i urbanitzacions, si s'escau arreglant carreteres per poder accedir, però sobretot també amb vehicles adaptats. A més, tenim que quan tu agafes l'autobús, què passa? Si plou, on te resguardes? No tens lloc. Quan en ple estiu a les 3 del migdia, que ve la gent que se'n va a treballar o ve de treballar i ha d'agafar, no hi ha marquesines, només una a l'entrada, que és a davant del terraferma, però la resta no hi ha marquesines. Si plou i fa sol, que a l'estiu fa un sol a les 4, has de buscar la penombra a algun lloc que és a sota a coberts de cases. Això avui en dia penso que hi ha molta deixadesa i molt poca empatia per part de la gent que no utilitza, i en aquests casos els responsables que són de l'Ajuntament. D'acord, per tant, doncs, a nivell de seguretat, a nivell d'altres infraestructures per a gent gran que comente, i altres infraestructures respecte a transport públic, alguna altra proposta que vulgui destacar, potser a nivell general, fer un repàs? Bé, col·laboració amb associacions. Les associacions se'ls ha de mimar. Pensem que fan una tasca amb l'ombra, que és molta feina que no es veu. Per exemple, tenim dels bancs dels aliments, del picat solidari, tenim el CAU, per exemple, eines que són gent altruista que deixen hores de la seva vida, d'acord? Se'ls ha de recompensar per poder augmentar aquests. Això fa gran el poble, ens fa gran a tots nosaltres com a éssers humans. Llavors, totes aquestes associacions s'han de tindre present al dia a dia, no només el dia abans de les eleccions, no, sempre. Se'ls ha d'escoltar, se'ls ha de fomentar. També amb l'esport. L'esport, també soc infermera, i l'esport sabeu vosaltres que és molt necessària per la salut física i psíquica de nosaltres. Però per totes les edats. Per això quan te deia de fer un gimnàs per la gent gran, és perquè la gent gran pugui tindre eines, d'acord? Perquè a l'hivern, si fa fred, pugui anar a dintre el casal, etc. I després la gent jove s'ha de formar acadèmicament i esportivament. I aquest esport, que tenim uns grans atletes en aquest poble, però necessitem també una infraestructura que s'ha fet petita, s'ha fet molt petita, com també a nivell acadèmic, s'ha fet petit. Vull dir, hem d'acabar de consolidar que puguem, els nostres fills nets, que puguin aprendre, que tinguin les eines acadèmiques, que tinguin la infraestructura amb un bon institut. Tenim una escola fantàstica, que és el doctor Serés, fantàstica, però sempre es pot millorar. I llavors tot aquest encaix és la que hem de fer que de cara al futur millori. D'acord. Ja per anar acabant també preguntar-li pel que fa a possibles pactes, si en aquest cas Esquerra Republicana obtingui la representació que obtingui, ja bé pugui arribar a formar govern amb alguna altra formació o bé s'hagi de quedar a l'oposició. En qualsevol cas, amb quines formacions estaríeu disposats a pactar? Els que empatitzin amb les necessitats reals del poble i de Catalunya.
i això posant noms a partits, tanqueu la porta a algun partit, diguéssim, a nivell municipal, a algun grup, o bé no? Tanqueu alguna porta? Home, hi ha un que per coherència, suposo que quedaria automàticament exclosa per ideologia, d'acord? No dic noms perquè això pot variar molt, però, per exemple, hi ha algun que ja no es presenta, que òbviament... La meva llista és una llista d'igualtat de gènere, molt femenina, d'acord? Hi ha la igualtat. La república també és femenina. Llavors, hi ha algun que ja no es presenta, que per exemple aquest ja no pots, perquè no me sento identificada. No, sens dubte. Dintre dels que estan, dintre dels 8 partits, la resta, els 7 d'altres partits, tanque les portes a pactar amb algun partit, està obert a pactar amb tots? Això no se sap. Perquè això és, quan tu ja estàs, és la predisposició que tens l'altra persona, amb la nostra, ha d'haver-hi un encaix del programa, i, com torno a dir, el nostre programa és un programa social que empatitzi i republicà. Per tant, amb idees potser més d'esquerra i més independentistes? Exacte. D'acord, llavors les altres opcions, hi ha opcions que tampoc no les acaba de descartar del tot i que no... Mai se pot dir mai que no. Tens el sí, però no. Mai, perquè hi ha molts factors que poden condicionar que a vegades algunes coses que afecten, pots dir, bé, doncs després en un ple ho decidirem amb la resta. I a vegades no fas pactes o fas un pacte i alguns punts determinats, alguns punts en concret, tu dius, bueno, doncs això, si veiem que pot haver-hi mals entesos o que pot haver-hi conflictes, llavors això, quan tu fas el pacte, tot això ja es parla. Ara tampoc es pot parlar, perquè tampoc saps com anirà i tampoc saps l'altra persona també, perquè hi ha molta gent que es tanca molt, d'acord? Llavors, si ja es tanquen, vol dir que aquells 4 anys també estaran tancats, d'acord? I necessitem gent amb un futur de visió, amb una ment oberta i amb una tolerància. D'acord. I ja per anar acabant, no sé si voldria afegir alguna cosa més, o per altra banda, si no també, quin és el missatge que dona als alpicatins i alpicatines perquè confiïn amb vostè i amb la seva candidatura, en aquest cas per votar-los en aquestes properes eleccions. Bé, nosaltres desitgem un canvi, volem tot l'equip i jo mateixa, volem transparència, volem coherència, volem honestedat, volem cooperació, volem un creixement d'aquest poble, volem un poble ecològic, un poble que tingui connexió amb Lleida amb uns camins verds, que s'utilitzin les energies renovables i un poble sostenible i un poble de tots. Nosaltres a la nostra llista tinc gent preparada, gent de moltes edats, gràcies a Déu, he pogut fer i tinc a la retaguarda, soc una persona que escolto, soc una persona que m'agrada treballar en equip, i llavors els escolto i entre tots vaig veient que tothom tenim les nostres necessitats. Tinc gent jove, tinc gent de mitja edat i tinc gent més gran, de jubilats i alguns de més grans. Gent que viu en urbanitzacions, saben els problemes que hi ha a les urbanitzacions, tinc avis, tinc pares i tinc fills. Llavors, tinc deportistes i demés. Tots aquests, escoltant-los, podem fer del Picat un poble de futur i per a tots. D'acord, Montse Molina, candidata a l'alcaldia per Esquerra, gràcies per acompanyar-nos avui aquí, molta sort durant la campanya també i el mateix dia també de les eleccions. Moltes gràcies, a vosaltres.